gasolina per allà al darrere. El motor fa soroll, no acaba de funcionar bé. No ho podem apretar, amb la qual cosa anirem al mecànic perquè no tenim les eines adequades. Ara estem mirant amb el dron perquè ens havíem perdut. La pista ens estava tirant per un camí que a nosaltres no ens interessava. Que ens estan desviant molt de la pista que volíem agafar. Clar, llavors el que hem fet és enlairar el dron, em vaig posar les ulleres que m'hi veig, i mirar cap on anaven aquestes pistes, perquè si no el que passa és que te'n vas i no es pot creuar pel mig. Vale, llavors, aquesta pista que va cap a les cases, vale? Que és aquesta carretera que es veu aquí, veus que passa per davant de les casetes? Sí, ja la veig. Llavors, segueix, allà davant, mira, veus? Allà on s'ajunta el collat aquell de les muntanyes, és aquesta pista que estem seguint nosaltres, o sigui, hem de fer com un triangle per tornar endarrere. Si jo tiro endarrere, mira on som nosaltres. Vale. Són dues pistes però s'ajunten allà davant. S'ajunten allà davant, sí. Vale, doncs, si cas, no guardem massa el dron i quan arribem allà mirem a veure cap on tira. Anem vorejant aquestes petites muntanyes i ens estem trobant un corrugat. Sí. Com a mínim no és bo. I això que es fan moltes pistes paral·leles per evitar-ho, però hi ha moments en què no és possible perquè hi ha molta pedra. Guaiteu a Aixot. En directe és espectacular. Potser una de les millors imatges que hem tingut a Namíbia. Evidentment aquí no s'aprecia, però nosaltres sí. Espectacular, Sí. És molt bonic. Molt bonic. Vas en primera? Sí. Perfecte. Baixada també. Fa fregar. No, està bé, està bé. És bonica. Mira. És que mira quines línies. Sí, és que fa com unes línies. Sí, la terra ho deixi amb estrats i llavors el vent ho ha anat tallant. I es veuen perfectes. I aquest camí ens dirigeix cap al riu, on l'altre dia vam intentar de trobar els elefants Que no hi va haver manera. Us hem de dir que avui hem trobat estruços. No, intentarem a veure, depèn de com es doni el dia, de quedar-nos a dormir, a veure si ens passen uns elefantets pel costat, no? Sí, home, clar. Sí, perquè a la gent li fan por, però a nosaltres no. Si no se l'enfronten no et fan por, clar. No. O sigui, l'elefant només ataca si se sent com la majoria d'animals, si se sent atacat, si se sent acorralat. O si veu que estàs massa a prop de la cria. Ah, exacte. Mireu això. Mireu. Uau. Quina meravella. Sí. Hòstia, feia molts dies. Ara hem fet uns dies macos també. No, ara hem fet uns dies xulos. Sí. Això de Namíbia és un espectacle, Sí. O sigui, i venir en temporada baixa i tenir temps, ja us asseguro que per aquests llocs no passen els grups turístics. No. Els grups turístics van a fer lo típic. Lo típic és molt bonic, Clar. Perquè Namíbia té uns llocs preciosos. En tot West Àfrica no trobes una cosa tan bonica com això. Amb això no, aquesta immensitat de paisatges no estan allà. I això que us digui el contrari, doncs mira, West Àfrica és l'experiència. O sigui, l'experiència de passar a West Àfrica és, per nosaltres, és sublim. Sublim. Espectacular. Això puja... Ahir em deies que trobaves a faltar... Sí, trobàvem a faltar una mica el que és l'Àfrica Negra. Perquè això és com una mica... Bueno, perquè aquí només hi ha desert, pràcticament,
molt poca gent, no? Sí, aquí no hi ha ningú. Només hi ha gent a les ciutats i el que és el centre de les ciutats està habitat per gent blanca. Clar. Llavors, i és molt modern, bueno, no tens aquella sensació de l'Àfrica. No, de cap de les maneres. Però igual que diem això, diem que és superbonic, és superbonic. I és que es van obrint les valls aquestes, buah, tio. Buah, és espectacular. Vaig a deixar de gravar perquè si no, no tindré espai. Ja hem arribat al riu, és una ruta molt bonica. I aquí ja ho veieu, que està tot verdet. I com que està tot verdet, doncs hi ha animalons. I quins animalons tenim? Doncs hi ha antílops i hi ha elefants. Què hem vist? Res. Ocells. Però la veritat real i absoluta és que d'elefants no en veiem. Hauríem de trobar les petjades com l'altre dia, perquè llavors sí que tens més possibilitats. La noia, que és la rastrejadora, diu que hauríem de trobar les petjades. El que passa que els elefants sí que es veuen les petjades, però caminen tan ràpid que és molt difícil de seguir el rastre. Bon dia, ens hem aixecat aviat per poder veure si hi havia els elefants famosos. Ser-hi són, només que veiem que petjades, veiem cacaques i petjades, però no veiem els elefants. Ahir va passar una cosa increïble, que és que vam arribar a 48 graus. O sigui, des que estem aquí a Namíbia, que ja fa un mes, no hem tingut calor. No. Més aviat fred, Sí. a la nit fred. I ahir, diem, hosti, quin aire més calent, i el cotxe marcava 48 graus. Ara, per exemple, marca 24. O sigui, imagineu-vos la diferència. Me diu, això s'ha espatllat. Clar, jo pensava que s'havia espatllat. Estava bé, però jo què sé, ens vam beure 20 litres d'aigua. És increïble. Era la 1 de la matinada i feia calor, l'aire era calent. Això sí, hi ha hagut un moment, a les 3 o així, que ens hem hagut de tapar. Per sort. Sí. I llavors ara anem a Windhoek perquè ens van fer els passaports... I ja han arribat. La Noé no se'n va enterar. Va cometre el greu error de fer-ho amb el seu correu, que ella no se'l mira mai. Perquè si fos per ella estaríem a Angola i hauríem d'haver tornat. No passaria res. No passa res. De fer 1.000 quilòmetres, ja anem de 400. 400 d'anada i 400 de tornada. Anirem a buscar el passaport i anirem a veure l'Stefan. L'Stefan és el nostre mecànic de Windhoek. Ja sabeu que en tenim un a cada port. Sí. Que el cotxe va molt bé ara. I anem allà perquè els paios aquests que ens van arreglar la bomba, però que no la van arreglar bé, sembla que no tenen intenció de tornar-nos els calés del que ens va costar la segona reparació. Penseu que la bomba ens va costar 950 euros. Després de reparar la bomba allà a Windhoek, ens la van canviar aquí a Otjiwarongo i tot i això errada el motor, no sabem exactament. Tothom diu la seva. I ens la van donar malament. Reparar-la ens va costar 250, ara funciona de luxe. Nosaltres el que volem és que ens tornin només
els 250, que és el que va costar de reparar-la. Nosaltres vam aconseguir, clar, verbalment, no hi ha res escrit, una garantia de 6 mesos. Llavors, avui anirem allà a enfrontar-nos cara a cara, però si no volen tindrem problemes, perquè una cosa és un error, no pots equivocar, no l'has reparat bé, perfecte. Però una altra cosa és que tu no assumeixis la teva errada. No us penseu que anem al mecànic, tia Maria i companyia. Exacte. No. Són empreses com les que tindríem a Europa, amb la qual s'han de fer càrrec. Ja està. Ja està, ja ha quedat clar. Poc a poc. Anàvem recte i trobàvem la carretera. Vale. A veure... Queden 2 quilòmetres. Sí. Vine recte. Cap allà. Vale, recte. Poc a poc. Recte. Una mica cap allà? Una mica, així, vale. Cap aquí. Vale. Cap allà. Vale, no tant. Vale, deixa el surco al mig. Tira cap allà. Molt bé. Bon dia, doncs som a Windhoek i hem guanyat $5.000 en un moment. Bueno, guanyat, els havíem pagat abans. Perquè ens han pagat la reparació de la bomba. Aquest tio de Windhoek, quan s'ho havia fet malament, ens ho ha tornat. Això sí, queixant-se com un boig i dient-nos que no tenien cap mena de raó ni res. I diu que no estava a la garantia, ens ha fet llegir uns articles de la garantia i no sé què. Nosaltres hem parlat amb el mecànic d'aquí, ell ens dona tota la raó perquè van fer tots els passos per fer-ho bé i ell no ha volgut reconèixer en cap moment, no té cap mena de raó. Però ens ho ha pagat i és el que ens importa. Mare de Déu, si venen informació. M'encanten aquests. Aquests que van forrats de harina de desierto. Vale. Ja pots tirar. El que acabem de veure ara és un munt de... Ho heu vist? Un munt de tancs i un munt de cotxes de l'exèrcit, perquè demà és l'enterrament del president de Namíbia, que va morir fa un parell de setmanes, i demà l'enterren, i per això hi ha molts controls... Hi ha molts soldats pel carrer, però res, estan mig dormint. O sigui, no us penseu que això estem aquí atemorits, no. I ara ens n'anem... Que anem a fer-nos un suportet per posar el bidó al lateral, perquè clar, posar-los a dalt és molt incòmode i quan el tens ple no el pots posar a dalt, i l'has de tenir aquí dintre. I l'altre l'intentarem vendre, no? Sí, l'intentarem deixar allí de segona mà. Sí, a veure si ens donen alguna cosa. Vinga, de guapos. I després que petoixa. Això, i després que petoixa. De guapos. Jo no poso, no? No, tu no.
passat un dia sencer en un càmping amb piscineta de 50 metres. Exacte, piscineta, diu. O sigui, una piscina olímpica, xaval. O sigui, això és una cosa... I superben cuidada, neta. Això sí, hi havia ànecs. Tenen ànecs i els tios nadaven per allà mig. Però bueno, són coses de l'Àfrica. Però molt bé. Hem estat molt tranquils, hem descansat, hem pogut fer vídeo i ara ja avui anem a veure el nostre primer parc nacional africà amb animals, de veritat. Bueno, a Ghana també vam anar. Bueno, però allò era un xurro. Era petit. Allò era un xurro. Anem al primer parc nacional amb majúscules, el més important d'aquí de Namíbia, perquè pots veure tot. Me sembla que pots veure els 5 grans que diuen, excepte el búfal. La resta els pots veure tots. I ens passarem, si pot ser, 3 dies a Etosha, perquè veieu les coses de la vida. O sigui, aquest càmping ens ha costat 250 la nit. $250. Pues un càmping dins d'Etosha, càmping, no et dic habitació, no et dic un xalet, no et dic res. Acampar, que és un trosset de terra, val 900 la nit. O sigui, passem de 250 a 900 la nit. O sigui, es multiplica per 4. Quasi per 4, sí. Pràcticament. I ja està. I et deixen uns lavabos i I potser una dutxa, que a vegades és a cubos, però... Bueno, aquí a Namíbia no estan a cubos. O sigui, increïble. Doncs anem cap allà, ens veiem a Etosha. Namutoye 36. Abans, o sigui, mira aquí, l'estan construint però tope. Tope. A veure, aquest senyor, no? Hi haurà un senyor aquí. Morning, how are you? Fine. Get from something in the pyramid. Okay. We stop the car? Yeah, just stop it. Okay. Olega. Ánimo. Ànim. Is one for two or one for one? No, just one. One paper for two. Fine. Okay, if you want to stay one day more, where? Just click it. Okay. Okay, Ara anem fins allà, no? thank you. Bye. Candy Crush a tope. Candy Crush a tope. ¿Pero? Mira un bebé. Pues son petitins, Corre, venga. Bebé. Posaven?
Preparados, listos? Ja! Bon dia, tornem a tenir problemes amb el cotxe.